Bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes aquí al Teatre Principal, que avui presentam la temporada d'òpera. Una temporada que començarem en l'Orfeo de Monteverdi, ja dia 21 d'octubre i dia 23 d'octubre, i després tindrem dues cites més, una en el febrer, que és la Bohème, i una altra el mes de juny, que és la Traviata. Diríem que són dos clàssics bàsics, però que han de tornar en el teatre principal. Ja sabeu quins són els ingredients del teatre principal en les òperes. Una és aquesta programació de tres cites d'òpera, una altra és comptar amb un elenc d'artistes mallorquins o que hi tenen una relació amb Mallorca, no només en papers secundaris, sinó també en papers principals. Volem donar força en el talent mallorquí. Una altra de les qüestions és que la música, com sempre, és de l'orquestra, o sigui, és interpretada per l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, i un altre és que el nostre estimat cor del Teatre Principal, que aquí hi ha el seu director, en Francesc Bonnin, també hi té un paper rellevant. A més, també coneixeu la voluntat de col·laboració del Teatre Principal amb altres teatres d'arreu, i en aquest cas tindrem una altra col·laboració en la lírica amb el Teatre d'Esborn de Ciutadella. Ara ja no sé si fa un any o dos vàrem compartir la serva padrona i enguany compartirem la Bohème. Per tant, la Bohème tindrà temporada en el Teatre Principal de Palma i en Esborn de Ciutadella. És important aquest paper del Teatre Principal com a centre neuràlgic i amb voluntat de teixir ponts entre les illes i també mar enllà, cap a l'estat també. I a més d'aquestes tres cites que vos he dit, l'Orfeo de Monteverdi, la Bohème de Puccini i la Traviata de Verdi, tindrem a més també una òpera que s'ha creat aquí, a les illes, amb la composició d'Antoni Pereira Fons, el llibret de Carme Riera, que és l'Arxiduc, la presentàrem ara fa uns dies, i la podrem veure dia 25 i 27 de novembre, també en l'actuació de l'Orquestra Simfònica. Per més detalls, passaré la paraula ara a en Per Ramon Cerdà, director del Principal, que ens descobrirà quins són aquests artistes mallorquins que prendran part d'aquestes òperes, i simplement ja les entrades estan a la venda, hem ajustat els preus, ens adaptam en aquesta temporada d'ajust econòmic, no li direm crisi, perquè volem que aprofitem aquesta bona roda que tenen els esdeveniments culturals i que això no s'aturi. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom i benvinguts. Bé, per anar comptant coses, ja no repetiré el que ha dit la vicepresidenta i entraré ja directament en detall sobre els diferents títols i les característiques d'aquestes produccions que conformen la 37a temporada d'òpera del Teatre Principal de Palma. Jo vull destacar que Palma és una ciutat amb molta tradició operística, com passa també a Menorca. De les Illes Balears, Mallorca i Menorca són les que tenen una temporada des de fa més temps i són les que tenen un públic fidel. Un públic que, com passa a molts llocs d'Europa, també això són temes i debats que veiem amb els nostres col·legues europeus quan participam en les reunions d'Òpera Europa, que les associacions i les preocupacions són les mateixes. I una d'elles és, a banda de la crisi econòmica, que efectivament afecta tota la cultura, perquè si la gent té més pot, més per gastar, és veritat que la cultura és un dels llocs on retalla despesa clarament, això és una preocupació. D'aquí l'objectiu d'intentar augmentar el nombre d'abonaments i el marge de preu d'entrades. Vull recordar que hi ha entrades barates per 20 euros per venir a l'òpera, amb visibilitat,
Vull dir que hi ha descomptes importants a col·lectius com els joves menors de 30 anys, a banda dels descomptes si se compren abonaments. Vull dir que intentant que sigui una activitat cultural a l'abast de tothom. A banda d'això, també, una de les preocupacions és el rejoveniment del públic, perquè l'òpera tradicionalment és una activitat que té un públic, diríem, cultivat i major i educat, i això de vegades implica una certa edat. Hi ha molta gent que s'aficiona a l'òpera a partir d'una determinada edat i quan és jove no hi té afició, d'acord? Com intentam capturar aquest públic jove? Aquests darrers anys hem intentat posades en escena contemporànies, modernes, atractives, amb moltíssim de pes de la posada en escena, sense oblidar la música, però també que resulti molt entretengut, molt divertit venir a veure l'òpera. I en la presència de dones a llocs com la direcció musical o direcció d'escena, que això és molt mal de veure dins del món de l'òpera i penso que nosaltres estem fent un esforç considerable perquè cada temporada hi hagi algun dels títols que tingui direcció musical o direcció d'escena femenina. El primer títol, l'Orfeu de Monteverdi, a mi em fa una especial il·lusió perquè, bé, abans diria com a resum que aquesta temporada el lema podria ser que intentam fer grans títols de repertori per gran públic i a la vegada també delicatessen per públic entès en música, com seria aquest primer exemple, l'Orfeu de Monteverdi, que és curiós perquè tots els musicòlegs, professors de conservatoris, d'això que me trobo, tots estan encantadíssims que facem l'Orfeu de Monteverdi, perquè és una òpera molt valorada, molt apreciada, però mala de veure, que no sol formar part de les programacions habituals. Per què és difícil de muntar? Perquè musicalment exigeix un esforç en quant a instrumentació complicat, perquè necessites instruments de l'època, que en molts casos no hi ha gaire músics que els puguin tocar i tot això. I a part perquè també a nivell vocal té la seva complexitat. No tothom pot cantar Monteverdi, encara que sembli que l'òpera barroca no és tan exigent com el gran títol de bel canto, però és veritat que és exigent en altres territoris, en altres criteris. S'ha de saber frasejar molt bé i s'ha de saber dir molt bé el barroc perquè s'entengui i perquè quedi bé i perquè no desmereixi tot el conjunt, la part musical i la part escènica. I jo estic especialment orgullós de poder tenir entre els protagonistes a Irene Mas, a Vega Escribano i a Maria Caballero, tres cantants que surten o bé de les mateixes cores del teatre principal i ara ja tenen una carrera considerable, o bé com na Vega, que resideix a Mallorca des de fa molt de temps. En aquests solistes mallorquins se'ls ajunta, jo crec que tenim el millor càsting possible per un Orfeu actualment, perquè tenim gent com Anna Bonitatibus, Mauro Borgioni, que jo crec que ara mateix és el millor Orfeu que hi ha a Europa, són gent que ha treballat en Jordi Savall, que han treballat en les millors orquestres barroques, precisament en repertori barroc. I penso que han tingut la sort de poder juntar un cast de luxe per aquest Orfeu. I una posada en escena, a més, molt atractiva visualment. Una posada en escena que ja en parlarem més endavant quan Yves Lenoir, el director mateix, presenti la producció, la mateixa setmana de l'estrena, però que és una posada en escena que remet a l'estètica de les estrelles de rock, de la decadència de les estrelles de rock, és a dir, l'escenari podria ser una habitació de Chelsea Hotel, del Chelsea de Nova York, perquè precisament l'Orfeu parla d'això, parla de la música, de la importància de la música pels humans, d'alguna manera, i de que la música és el que preval després de la mort i després de qualsevol altra circumstància. Clar, és una lectura molt actual i molt contemporània de l'Orfeu i per això penso que aquest muntatge combina un rigor musical estricte amb una posada en escena molt atractiva. El segon títol seria Bohème. La Bohème de Puccini, que duim amb una producció del Teatro Comunale di Modena, una producció que ha rodat bastant ja per Itàlia i que és una monada de posada en escena, és una versió més clàssica, però visualment molt atractiva, amb uns escenaris molt realistes i sembla que hagi cinematogràfica, la posada en escena de Leo Nucci. En aquest cas, la direcció musical serà de Matteo Beltrami,
Aquí ja coneixem per altres vingudes aquí a Mallorca, com la temporada passada, i tenim de protagonista Liana Harutunian, que ara mateix és una soprano que ha cantat aquest rol per tot, vaja, en els teatres més prestigiosos. I en aquest cas, la presència de Tomeu Vigiloni, per exemple, o Marga Cloquell, solistes també mallorquins, però que també amb una carrera ascendent i que ens agrada molt poder tenir a les nostres produccions. El tercer títol és La Traviata de Verdi, un altre títol d'aquests de gran repertori, que en aquest cas duim amb una producció del teatre de Zagreb i amb una posada en escena d'Hugo de Anna, que és un dels directors d'escena també més prestigiosos a nivell europeu, amb una posada en escena molt colorista, molt barroca, i en aquest cas també tenim com a protagonista Anita Hartig, que també és una de les sopranos de referència en aquest rol a nivell mundial. I en aquest cas tenim a Begoña Gómez, Joan Laínez, Joan Miquel Muñoz com a solistes mallorquins també en papers en aquesta òpera. A banda d'aquests tres títols, també dins la temporada principal haurà l'òpera produïda per l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears, de l'Arxiduc, vull dir que també tindrem dins la temporada presència d'una òpera contemporània d'Antoni Parera Fons, i hi ha dos esdeveniments més de la temporada a banda del concert de Pasqua, dels quals també ja en parlarem més endavant, però dos esdeveniments que vull esmentar. Un és que el Teatre Principal de Palma acollirà la gala dels Premis de l'Òpera d'Espanya, dels Premis de l'Associació Òpera 21 d'Espanya. Nosaltres ens enorgulleix molt que l'Associació dels Teatres d'Òpera Espanyols hagi pensat en nosaltres per acollir la gala, perquè és un reconeixement de la feina que estan fent, sobretot a nivell audiovisual, de l'esforç que estan fent en poder produir molt bones produccions audiovisuals dels espectacles d'òpera que exhibim. I també relacionat amb això hi ha la col·laboració que començam precisament avui en el Teatre Real de Madrid, que avui estrena a la seva plataforma de streaming My Opera Player, que és la plataforma d'òpera més important d'Espanya i una de les més importants d'Europa, no sé si són prop de 60.000 abonats, estrena la producció de l'Elixir d'Amore del Teatre Principal de Palma. O sigui, a partir d'avui, des de qualsevol part del món. Fins ara ja se podia veure a Principal la Carta, que és la plataforma de streaming del Teatre Principal, però evidentment té un ressò més limitat, que és la del Teatre Real. Això vol dir que passam a formar part dels col·laboradors del Teatre Real en la plataforma de streaming, juntament amb el Teatre Colón de Buenos Aires, en els millors teatres del món, amb el Liceu, en teatres alemanys, i està previst que aquesta col·laboració sigui duradora. De fet, el pròxim títol que s'estrenarà dins d'aquesta plataforma d'aquí uns mesos serà La Selva Padrona, que és una altra de les produccions també protagonitzada per Irene. Vull dir que... De manera que jo, francament, ara que començam el darrer any del meu pla de direcció, perquè sabeu que jo vaig començar com a director en el teatre a principi d'aquesta legislatura per un període de 4 anys, en principi, jo me sento orgullós del que hem aconseguit en matèria de lírica, tenint en compte que hem patit el que hem hagut de patir. Un confinament, una pandèmia, restriccions d'aforament, suspensió d'algun títol, afortunadament només un d'òpera, però crec que hem aconseguit els objectius que ens marcàvem, que era intentar millorar la qualitat de la temporada d'òpera a nivell global, és a dir, no només en el referent del públic de Palma, sinó que situar-nos entre els millors teatres d'Espanya i dins una mitjana europea de qualitat en quant a produccions, i també, de manera molt important, intentar servir de plataforma en els solistes i en els cantants i en els músics de les Illes Balears per anar pujant dins la seva carrera operística. I crec que això també és un objectiu que estem aconseguint i que penso que forma part dels objectius que ha de tenir un teatre públic. I en tercer lloc també vull destacar la col·laboració també en matèria de lírica en les altres illes, que se va iniciar amb una coproducció i ara continuarà amb la col·laboració amb Bohem, que permetrà, això ho hem de destacar, que els mateixos cantants, els mateixos solistes que faran Bohem a Palma, després també la faran a Ciutadella. Vull dir, també per solistes suposa fer una funció més de l'òpera. I res més, doncs la paraula a en Josep Marquès, director del Teatre de Ciutadella, i després ja, si voleu, podem fer preguntes.
Bon dia a tots. És un luxe ser aquí en aquesta presentació amb aquests 3 títols d'òpera tan interessants i també és un luxe per al Teatre d'Esborn poder participar, poder col·laborar amb aquesta temporada. Vam iniciar aquesta relació amb el teatre principal l'any passat, el 2021, el mes de juliol. El teatre just tenia 6 mesos, feia 6 mesos que havíem obert ja de manera professional des mes de gener i va ser en aquell moment tot un repte. De fet, jo solc dir que el teatre principal amb en Pep van fer un acte de fe perquè en aquell moment gairebé el teatre no tenia ni acabat de posar en marxa el servei tècnic ni teníem a disposició moltes coses bàsiques per poder fer una òpera. Per tant, en aquell moment jo crec que la locura es va deixant-ho, però també la il·lusió i la determinació que d'aquesta manera han de fer feina les institucions públiques de les Illes Balears, ajuntant recursos, optimitzant els recursos i al cap i a la fi beneficiant a tothom, perquè ens beneficia a nosaltres mateixos com a teatres, però també en el públic que pot veure una oferta de més qualitat i més variada i també en els mateixos artistes gràcies a aquesta aposta que també fa el Teatre Principal de Palma per incorporar artistes locals a la seva programació estable i professional. Llavors, en aquest sentit, un agraïment molt fort a la paciència i a la determinació i a la creença que hem de fer feina d'aquesta manera que dona resultat una vegada més amb la Bohème, que la veurem dia 4 de març. En el cas del Teatre d'Esborn variarà lleugerament la part musical, que la direcció d'orquestra serà d'en Francesc Prat i l'orquestra en aquest cas serà també l'Orquestra de Cambra Illa de Menorca. Això també per l'orquestra és tot un repte. Ja havíem fet l'experiment amb Serva Padrona i va funcionar, jo crec que de perles. A més, van tenir també l'oportunitat que l'Orquestra de Cambra actués també en el principal, també amb molt bons resultats, i ara recuperar-la per la Bohème és tant un orgull per nosaltres com a teatre com també per l'orquestra. I després també canviem lleugerament el cor infantil, que el dirigirà na Clara Enric, que és una lota també molt jove, una promesa també local i que per tant també estem encantadíssims. I en aquest aspecte només destacar això, a diferència del Teatre Principal de Palma que presenta avui la 37a temporada, nosaltres serà el segon títol que fem, per tant des de la modèstia però també des de la determinació i la il·lusió de seguir creixent i que tant de bo sigui sempre amb aquesta col·laboració perquè dona aquests resultats tan interessants que si no és d'altra manera nosaltres seria impossible que poguéssim fer. Com bé sabeu, el Teatre Principal de Palma ens en donen 40 en segons quins aspectes en el Teatre d'Esborn, sobretot pel que fa a nivells tècnics, directament les caixes escèniques crec que no són ni comparables. Per tant, és un luxe poder col·laborar d'aquesta manera. Res més a afegir, una altra vegada agraïment a la determinació que hi ha darrere, especialment en Pep, però també tot l'equip tècnic que després, quan venen, ens ajuden tant, sempre amb un clima de treball extraordinari, que és una cosa que també m'agrada molt destacar. Les rodes de premsa apareixem normalment aquí, encapçalam la responsabilitat dels teatres, però darrere hi ha un servei tècnic extraordinari i uns treballadors que fan una feinada i fan lo impossible. Per tant, també un agraïment a ells. Res més a afegir? Moltes gràcies. Una darrera cosa, una puntualització, i és que hi ha 5 persones més del cor a Orfeo que també fan papers solistes. És que a Orfeo hi ha un cor que no és molt gran i després hi ha molt de papers solistes i és veritat que al contrari d'òperes posteriors, Orfeu sí que tots els papers, fins i tot excepte Orfeu, que Orfeu sí que canta tota l'estona, però la resta de papers no són papers. Vull dir, no hi ha 3 papers importants i després la resta segons, sinó que està bastant equilibrat i bastant de papers així petits. 5 d'ells també són de persones d'Escoro, a qui esperam veure després en futures produccions, perquè és el que està passant. És a dir, a poc anar cresquent en quant a importància de rols que se van assumint per part de solistes locals. I doncs, si no hi ha més preguntes, moltíssimes gràcies a tots per ser aquí.